seguim amb més clar i ras. Recorden, estem abordant un tema important ara en l'etapa estival per a la zona considerada com el pulmó verd de la província d'Alacant, les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla. Hem parlat amb els membres d'aquesta tertúlia, als quals se'n suma ara mateix el cap del Departament de Medi Ambient de l'Ajuntament d'Alcoi. Carles Sanper, benvingut. Hola, bon dia. Com dèiem, se'n suma nou membre i encara anem a abordar més temàtiques relacionades amb la prevenció, especialment dels incendis forestals, perquè ja hem tractat tot el que ha ocorregut. També hem recordat el que va passar en l'incendi de la Mariola el 1994 com a un punt d'inflexió tant per al voluntariat com per al tractament dels incendis a l'interior de la província d'Alacant. A una zona com per exemple, i això no sé quina és la persona més indicada per a contestar-ho, vos ho deixo a vosaltres, aquesta decisió, hi ha urbanitzacions perifèriques, com ocorre també a altres localitats de les nostres comarques, i això, quan s'està envoltat d'una gran massa forestal, suposa un gran perill. Quins són els perills? Carles, tu que acabes d'arribar, per exemple, quins són els perills? Què és el que es pot fer per a evitar que aquestes zones es vegin en risc tant de que un incendi arribi a elles com de provocar elles mateixes un incendi? Bé, el que és el Pla de Prevenció d'Incendis Municipal, el que incideix és en la protecció d'aquesta interfície, d'aquesta zona d'activitat o de presència humana en la zona forestal, que curiosament al COI, tot el que és el nucli urbà, també som com una gran urbanització rodejada de zona forestal. Per tant, així és un repte d'aquesta protecció. No? Este pla el que fa és preparar uns tallafocs que bordegen totes aquestes zones per a preparar-les en el cas de que un incendi pugui eixir de dins cap a fora, que no prospere, o que un incendi pugui venir de fora, que els mitjans d'extinció tinguin l'oportunitat de poder treballar, que una faixa auxiliar no apaga un foc, però sí que facilita molt el treball i dona seguretat als mitjans d'extinció. Per tant, el treball passiu que es fa en hivern, com es diu sempre, és donar aquesta infraestructura de preventiva per a aquests danys siguin els mínims possibles. No? I després jo crec que Toni podia parlar un poc de lo que es diu el sequestro de medios. No? Si aquestes zones no estan protegides, el primer que tens que anar a salvar o a protegir són les persones. I per tant, tots els mitjans se'n van a protegir aquesta persona o aquests habitatges i deixes que vagi cremant-se el resto de la serra. Per tant, és doblement important el tindre aquestes infraestructures de prevenció, que són tallafocs, també punts d'aigua i que els camins estiguin accessibles per als vehicles d'extensió. Quan es dona aquest cas, Toni, la prioritat lògicament són sempre les vides humanes, no? Si hi ha vides humanes en risc. A veure, la llei ens marca clarament les prioritats i les obligacions. I diu clarament, persones, bienes i medi ambiente, per aquest ordre. És a dir, si nosaltres en un incendi que afecta una interfàs urbano-forestal tenim perill persones, la nostra obligació primer és protegir les persones, després els béns, que serien els habitatges, i l'últim el mig ambient. Això la llei ens obliga en aquest ordre. Per tant, com ve a dir Carles, el sequestro de mitjans, és a dir, nosaltres hem de volcar els nostres mitjans a aquestes dues tasques prioritàries i mentre estem atendent aquestes dues tasques, l'incendi continua lliure, en una progressió lliure, que volta a aconseguir més potencial i més activitat, i el problema que tenim quan un incendi es fa tan gran de tantes dimensions és que arriba un moment en què pot quedar fora de capacitat d'extinció, perquè genera tant energia que és impossible fer-li front. Per exemple, la prova ha sigut aquest últim incendi gran de Catalunya. Al final has d'anar deixant-lo cremar i anar buscant o preparant zones on pugues fer-li front. Clar, aquest desvió de mitjans ens obliga a deixar el foc lliure i el foc a la volta va agarrar més intensitat, quan agarra certa magnitud genera les seues condicions climàtiques en la que és la zona d'incendi i fa molt difícil després poder reconduir aquest incendi. A tenor de ser risc, què és el que penseu, Jordi, Rafa i Fran, d'aquestes prioritats, de l'establiment d'aquestes prioritats? Lògicament la vida humana deu estar per damunt de tot, però pesa més el medi ambient o una urbanització? Com ho posaríeu en equilibri o en desequilibri? Què és el que penseu de ser la prioritat? A veure, jo crec que parlant ara com estem parlant de la prevenció, és fonamental que al final, evidentment, hem dit, jo crec que l'ordre que ha dit Antonio és el lògic, és dir, primer les persones, després habitatges i després el medi ambient. Però jo crec que tenim ahir la gran tasca que està fent-se tant des de les administracions com des del voluntariat, de conscienciar a la gent i de que la gent siga capaç d'entendre que en determinades condicions climàtiques n'hi ha coses que no es poden fer.
i a partir d'ahir anem a aconseguir moltíssim, perquè tindrem una sèrie una societat molt col·laborativa que tindrà clar que quan hi ha un dia de l'Arte 3, doncs no me'n pujaré al menjador de la Font Roja. I si n'hi ha l'Arte 3, doncs potser no me'n puja ni a la Font Roja. Em quedaré a casa allí fresquet o passejant per pegant la volta als ponts i res més. I jo crec que en aquests casos, i sobretot en la previsió, jo voldria agrair i posar en valor el que és el voluntariat que tenim a Sinalcoi. En el cas d'ACIF, un voluntariat, jo crec que professional. Perquè, clar, tu quan, jo la primera volta que es vaig veure un poc actuar i estar allí no t'enteres de molta cosa, però veus que els bombers tiren madeix i col·laboren així de tu a tu, dius, ostres, aquestes persones estan capacitades, i després, clar, després es veu funcionar i dius, està clar que aquesta gent està molt ben preparat. I en el cas de 30 Alfa Charlie, el mateix, és a dir, gent que està altruistament, que estan en la serra dedicats allí i que estan vigilant, i que a la vegada fan tasca de recomanar si veuen alguna infracció, de conscienciar, d'ajudar, de recollir, de notificar, és a dir, de comunicar, una sèrie de coses que jo crec que és fonamental per a evitar aquests incendis. I a més això jo posaria també en valor altres col·lectius, com són els voluntariats de protecció civil, els voluntariats, el voluntariat que fa des del Departament de Medi Ambient, uns corredors que també m'han dit, nosaltres hem organitzat que quan anem corrents comuniquem a el que serien els tècnics de protecció civil. És a dir, una organització molt bona, perquè al final és el que deia Antonio, a l'incendi tu vas allí, n'hi ha molta voluntat, però a voltes t'estorbes més que ajudes. I aleshores és important que estiguem organitzats, i en el tema de prevenció, jo ara que acabo un poc d'aterrissar i Carles em va contar l'altre dia com està tot organitzat, des del Departament de Medi Ambient i des del Departament de Protecció Civil, jo crec que estem en una molt bona situació, sobretot per fer front a aquestes a voltes imprevisibles, perquè clar, hi ha que recordar que estem en una zona mediterrània i el bosc mediterrani, per desgràcia, el clima mediterrani es caracteritza perquè l'època de més sequera és l'època amb més elevades temperatures. I aleshores el Mediterrani i el bosc mediterrani, per desgràcia, està lligat al foc de tota la vida. És pirosensible, si no m'equivoque. No és així, no? El clima mediterrani és un clima piròfit, és a dir, es regenera pel foc. És així, és la seva manera de regenerar-se. La situació del que ocorre és que, clar, ara hem ocupat els boscos les persones, la utilització dels boscos i dels voltants no és la que era antes, l'agricultura de muntanya ha desaparegut, de fet tenim més massa forestal que mai en la història. Carles pot confirmar que aquest tema el domina millor que jo, més que mai en la història. I la serra no es treballa, antigament estaven enllenyaters perquè quasi tot anava en llenya, i ells anaven netejant, rames baixes, rames seques, això avui en dia, a quin preu tindrien que vendre la llenya per poder, si no n'hi ha subvencions, ni hi ha un treball de l'administració. Després teníem el ramat, és a dir, són moltes circumstàncies d'un canvi d'estil de vida que s'ha produït i no ens queda més que adaptar-nos a aquest canvi d'estil de vida, no podem fer res, incendis n'hi haurà sempre, per casos naturals, perquè són els llamps, és una causa natural i això és inevitable, i després per accidents, que també ocorreixen, accidents de vehicles, incendis, accidents com accidents que provoca accidents, caigudes de línies, i situacions que ningú vol provocar un incendi, però per accidents o per falta d'informació o per negligència es produeixen. Per tant, hem d'estar tots allà a una. Parlàvem abans que ens faltava una petita representació dels bombers forestals, però no, Fran Marcos és també bomber forestal, si no m'equivoque, capatàs en la torre. Així que també tenim una representació dels bombers forestals. En quant a la prevenció, els voluntaris ja heu parlat que ho feu també in situ, no? Parlant amb la mateixa gent, detecteu molta irresponsabilitat per part de les persones que són usuaris dels paratges naturals i que, com hem dit, imaginem que a cas fet ningú farà alguna cosa que posa en risc el patrimoni natural, però són conscients realment del perill que poden generar? Jo crec que la gent és conscient, però no massa, és a dir, la gent el que volen ara a la serra i fer el mateix que fan a casa.
I n'hi ha que tindre en compte que tu en ta casa fas el que vols, però també molestes o pots causar molèsties. Però no és la mateixa sensibilitat la que pugues tindre en ta casa que la que pugues tindre en l'entorn natural. Una xicoteta molèstia pot causar un accident i pot tindre una conseqüència molt gran. La gent és conscient, però li falta eixa pinzellà que tu li pots donar en cert moment perquè s'adoni del que realment és perillós. Per exemple, estar en la Font Roja, oi, pues així, tu imagina que n'hi haguera, no ho volem, però un incendi en un punt i la gent va a la Font Roja i s'assoma. Llavors, no pots estar ahí, no per res, sinó perquè és perillós per a tu. Tenim una cultura també d'anar a veure i de l'espectacle. Anar a veure com s'apaga el foc. No és un espectacle, és una tragèdia. Per mi és una tragèdia. Eixe morbo, anem a veure. N'hi ha certes coses, el que és la prevenció i el que és l'extinció, que s'han de veure i s'han de respectar. Eixa part és una part del voluntariat que no és d'intervenció, que és la informació de lo que es pot fer, lo que no es pot fer, lo que no es deu fer, millor dit, lo que no es deu fer. I l'altra és aquesta protecció i els mitjans que estan intervenint, perquè s'ha de protegir, estan les autoritats, evidentment hi ha autoritats, però certes coses, a veure, hi ha un incendi en un lloc, estan tots mirant-ho des de l'altre lloc, eixa morbo, a mi no m'agrada veure això. Entonces, eixa és una part important. I la gent, jo considero que és en el nostre entorn és molt conscient i d'ací n'hi ha un teixit voluntariat en el coll tremendo, estem tots ben coordinats, es portem tots bé, uns tenen una zona, els altres no solapen aquesta zona sinó que estan en una altra, perquè estiga tot més o menys protegit o més o menys vigilat. I de fet jo crec que la sort tenim de que no passen grans coses perquè n'hi ha aquesta incidència i aquesta dissuasió en aquest moment i evidentment jo crec que la pròpia gent que és visitant valora i posa en valor aquest patrimoni i ho respecta prou. Jo volia fer una punta, que és molt important. Quan hi ha algun incendi, la gent vol anar a veure-ho quasi en primera línia. Jo me recordo un incendi que van tindre fa 3 anys en una població X, no anem a... I la gent anava allí, en els xiquets, en bicicletes, tots allí, com si fos un circo. Al final va haver un moment que quasi no podien circular en els vehicles. Estem parlant que duen vehicles que són 18-20 tonelades per camins i tenies a la gent enmig. Al final, entre Guàrdia Civil i Policia Local van aconseguir netejar, però la gent es clavava damunt en el perill de poder tindre atropellos, de poder, en un moment donat, un salto de foc, rodejar-los. I teníem a la gent completament, era impossible treballar, fins que al final Guàrdia Civil i Policia van aconseguir netejar tota la zona i deixar-nos treballar. Com si no hi haguera prou perill ja de ser-hi ja en l'incendi, en manejar la maquinària, en passar per llocs complicats, que això és altra cosa, les tasques que hauran d'afrontar tant des d'ací com els bombers forestals per arribar a un cert punt, el més prou que es puga de... Clar, és que a vegades inclús bloquejar els accessos a tu mateixa, perquè el trobes allí una caravana de cotxes i dius, bueno... Ara què? Ara què? N'hi ha que tindre en compte que normalment estem manejant-se per pistes, carreteres estretes i llocs que entra un vehicle conforme entra. En canvi de bombers difícilment. Entonces, si damunt el trobes allí vehicles, xiquets en bicicletes, espares, allò va ser un espectacle espectacular, valga la redundància, increïble, increïble. Entonces, això també n'hi ha que conscienciar-se, jo entenc que puga ser, però bueno, a una distància, el futbol veus i tranquils. Tranquils, i que sobretot això, respecte per als professionals que estan treballant en l'extinció, perquè bàsicament estem jugant-nos el que hem parlat des del primer moment, el nostre patrimoni natural en una zona on aquest patrimoni és molt important. Anem a donar-li... Sí, dime, Fran. Un poco al tema de las urbanizaciones. Ajá. Y haciendo hincapié a lo que estamos viendo de la conciencia de la gente, yo creo que el visitante que va al monte pues está siendo bastante consecuente con sus actos, pero centrándonos al acto rutinario nuestro de como vecino y todo, yo no quiero alarmar, la verdad que no quiero alarmar a ninguna de la población de Alcoy, pero considero que ahí tenemos un gran departamento, que yo siempre lo digo, que el Departamento de Medio Ambiente, la verdad que tiene unos técnicos muy profesionales y en los que nos deberíamos de apoyar, pero tendríamos que proteger principalmente nuestras urbanizaciones de Alcoy, que, como ha dicho Antonio, los incendios forestales siempre van a estar ahí, están en continuidad forestal por todos los lados,
Y ya no solo centrarnos, tenemos las herramientas que podemos estar trabajando con el tema de las áreas cortafuegos alrededor de las urbanizaciones y todo, pero luego nos tenemos que centrar también en lo que hacemos nosotros dentro de la vivienda. Hay cosas como, por ejemplo, que podamos el seto y se lo tiro a la parcela al lado que está vacía o se la tiro al barranco que, como ahí nadie lo va a ver, y eso lo que nos genera es que cuando nosotros vamos a defender su vivienda, pues tenemos una intensidad de fuego allí que no podemos actuar. Y luego un poco pues lo que nosotros en sí tenemos en la jardinería nuestra. Casi todas nuestras parcelas están con todas las verjas con lo que sería el ciprés, que por muchos lados hemos visto que dicen que es ignífugo, pero estamos por todos lados desmintiendo ese tema. Hay que intentar empezar ya a cambiar esa vegetación que tenemos en nuestras propias parcelas, las cosas que tenemos. Muchas veces pues cogemos el montón de leña, como en invierno hace frío, pues me es más fácil cogerlo por la ventana y tengo el montón de leña a la de la ventana. Pues esos son puntos de fuego que cuando nosotros vamos a ir a esas parcelas, pues nos impiden. Luego el tema de los accesos, tema de hidrantes. Y luego un punto que a mí también me preocupa mucho, que es cuando viene un poco a lo que estaba comentando Antonio, que por ejemplo las urbanizaciones de Alcoy, ninguna dispone tampoco de planes de autoprotección, ¿vale? Y eso, creamos o no, que el día que tengamos un incendio forestal nos va a complicar mucho, porque encima nuestras urbanizaciones se caracterizan porque suelen tener un acceso y como mucho algunas tienen dos accesos. Vamos a estar los medios de extinción accediendo y toda la gente queriendo salir corriendo de allí. Entonces ahí tenemos que buscar un poco de que hay un trabajo por delante, que yo a los vecinos y propietarios de aquí de la zona y de algún tanto de la comarca haría que se pusiesen en contacto con sus técnicos de los ayuntamientos, con la Generalitat Valenciana, que el mito ese de que medio ambiente no me deja cortar es un mito, que está, se puede cortar, hay que justificarlo, pero se puede cortar, y que tengamos que empezar ya a trabajar en la filosofía de que los incendios forestales son una emergencia y tenemos que estar preparados a esa emergencia, y que cuando vayamos a hacer una evacuación, que también quiero recordar que eso es cosa de quien la orden, quien la tiene que dar es el servicio de extinción de incendios, el mando que esté allí. Inicialmente podemos evacuar, confinar o alejar, eso es una decisión que tiene que tomar el mando, pero todo eso tiene que estar vinculado dentro de un plan de autoprotección, que la urbanización esté enterada, esté entrenada, y luego sí tener unos puntos de encuentro donde poder aglutinar a todos los vecinos y desde ahí ya poder empezar a hacer maniobras. Y creo que aquí en la zona de Alcoy tenemos un gran departamento de medio ambiente, los técnicos de protección civil también están haciendo una gran labor, pero creo que queda una parte social, que es la parte de los vecinos, que tienen que aportar mucho para que cuando tengamos el incendio forestal tengamos una zona segura para trabajar. Jo crec que, a veure, des de les administracions hem de treballar molt el que és la conscienciació, l'educació ambiental, i hem de fer pedagogia de lo que acaba de dir el mateix Antonio. És a dir, la gent ha de ser conscient que en un incendi el que han de fer és apartar-se tots. Apartar-se tots per deixar treballar. I el que acaba de dir també Fran, és a dir, les urbanitzacions tenim que preparar, estar preparades per si hi ha algun incendi. I la gent ha de saber que no pot anar en determinades condicions al camp, que en alerta 3 s'ha de quedar en casa, etcètera, etcètera. I jo crec que programes a lo millor com aquest, estem intentant també i estem fent pedagogia perquè la població s'entere de les coses, perquè moltes voltes per desconeixement no fan aquestes coses, i que servisca també un poc més perquè tots prenguin consciència i sapiguem el que es pot fer i el que no es pot fer. Això és precisament la idea. Carles, en la línia del que deia Fran, quines accions dueu a terme amb els veïns per a tractar de diguem, preparar-los d'alguna forma per si es dona el cas que estiguem preparats? Clar, estem fent dos tipus d'actuació. Des de medi ambient fem la part passiva i des de protecció civil es fa la part activa, que entraria en aquest apartat el tema dels plans d'autoprotecció. Així en Alcoi, per exemple, en Montesol, per donar un exemple, el que és en infraestructura passiva està ja executat al 100%, portem 3-4 anys treballant en ells, en tota disposició dels veïns, punts d'aigua, accessos, tallafocs, ¿vale? I estan ja treballant en el tema d'autoprotecció, que ara no el té fet, però ja estan. El Sargento crec que també estan treballant en el tema, Sargento i Varadello no tenim totes les faixes de prevenció fetes perquè és un lloc complicat i no és tan fàcil, ¿vale? Però les tenim al 80% aproximadament. ¿Vale? També hem col·laborat molt en inversions, en hidrants, punts d'aigua, han fet una alimentació instantània del depòsit d'helicòpters en Sargento, és a dir, estem treballant molta cosa. I després, en el que comentava Fran, en la part interior
Per exemple, vam editar este fullet fa 2 anys, que s'ha entregat a tots els veïns de les urbanitzacions i de masos també, és a dir, dispersos, en la que s'indiquen, no hi ha recomanacions, sinó normativa legal que han de complir en les seues parcel·les. És a dir, això de, és que no me deixen cortar, com deia Fran, no? Això no és cert. És a dir, ja està obligat a tindre una superfície màxima d'arbolat des de la parcel·la. No pot tindre continuïtat entre la casa i els arbres que tinc en el jardí, tampoc en el veí del costat. El tema de la llenya té que estar apartat. Els setos han de ser, ja, si poden ser, que no siguin, que quiren el foc, millor. ¿Vale? Els punts d'aigua han d'estar accessibles. També es recomanen les places d'autoprotecció quan hi ha una emergència que no tanquen les portes, perquè els bomberos tindran que rebentar segurament la porta de la teva parcel·la per poder entrar. No? Per tant, des de Protecció Civil, el tema ja d'autoprotecció i de emergència està treballant-se, i nosaltres en el tema passiu estem recomanant. Moltes vegades algú veig que dren i diuen, pots vindre i dir-me el que puc fer. ¿Vale? I després, a nivell general, l'Ajuntament sí que està apretant, estem apretant en totes les urbanitzacions i d'acord en l'administració de cada urbanització. Ells ens recomanen 3 o 4 parcel·les, les més perilloses que detecte que tenen, que ells mateixos les valoren, i nosaltres obrim expedient per a obligar a la neteja d'aquestes parcel·les i d'adequació per a la prevenció d'incendis. ¿Vale? Això portem anys fent-ho i poquet a poquet, algunes costes molt, perquè són dels bancs i demés, però al final acaben fent-se. És un treball molt lento, perquè dones fruits quan ja portes un expedient 2 o 3 anys, però que al final vas executant i va fent-se. No? Entonces, és tan important la part externa, com deia Fran, la part interna. No? Toni perfectament podrà explicar de paveses que han saltat. Jo recordo de Barranquer de Soler, el canyar, que es va encendre una palmera dalt en la via. Va saltar el canyar, que va saltar 10 vivendes i 2 locals. Exacte, que la gent canyar, no passa. I va saltar la pavesa a la palmera de l'Oixola. Això no passa, doncs pues passa. Sí. Y lo que estaba diciendo del supuesto de medios, en 2016 tuvimos el famoso incendio, porque al final fue famoso, de la Granadella, en el pueblo nuevo de Benitaché y Javea, en el que tuvimos que dejar de apagar la zona forestal porque el incendio se nos metió 1,5 km por dentro de las urbanizaciones. Creo que no habíamos recursos suficientes para poder estar casa por casa trabajando. Están comunicadas por los propios jardines. Y tanques de propaganda en el jardín. Sí. Van a un par de tanques que van a tener que dejarlos porque van a saltar válvulas y eso no. Dejarlos allí en un vehículo, allí controlarlo y soltan gas. Claro, eso son lo que hablaban abans, son mitjans que van restantes del operativo. Entonces, això es complica. I a mi m'agradaria fer una puna a lo que estava comentant Carles, que l'administració té que fer i fa la seva tasca, però l'administració treballa un poc a nivell general. Després, cadascú la seva parcel·la té que treballar-se. No podem confiar en que l'administració mos ho faça tot. Papà administració no. És a dir, l'administració marca unes normes, però tu després has de cuidar la teua parcel·la, has d'autoprotegir-te. Molt bonic, o al 7 de matí, que la rama del pi el toque la finestra. Però i si ve el foc? Aquesta continuïtat la tens, per tant, uno ha de primer fer-se segur dins de la seva parcel·la per si ve algo tindre una seguretat. M'agradaria a mi tractar ràpidament, perquè també estem quedant-nos sense temps i m'imagino que tots tindreu també coses que fer, un tema important que fa uns anys s'ha activat i són els plans d'emergència municipal en tots els ajuntaments, precisament per a prevenir que passen aquestes coses. Quina incidència, quina importància? M'agradaria que tots col·laborareu un poquet en aquesta resposta. Quina és la importància que tenen aquests plans en la gestió de possibles successos com els incendis forestals? Bueno, aquest tema porta Protecció Civil, però soc coneixedor del tema perquè ells munten l'estructura d'aquests plans d'emergències i tots estem incorporats als mateixos, no? I toca totes les bandes, no? Pot tocar una emergència forestal, pot tocar una evacuació d'un accident, d'una inundació i el que sigui. I són molt, molt importants perquè estem implicats tots, no? En el que respecte, per exemple, el Departament de Medi Ambient o el d'Obres i Serveis, aportarem, per exemple, si no una nevada, els camions de la neteja en les quitanieves complementant els de bomberos. És tot terreno si hi ha un incendi forestal per aportar voluntariat. Després altres departaments també col·laboren, no? Però l'important és que està tot muntat de dalt a baix i que en cada moment tots sapiguem, com deia Rafa abans, quan hi ha una emergència, un foc, jo què faig? Me'n tinc que anar a vigilar allí. Tots sabem on hem d'estar i els mitjans que aporta cada un. Si no és un caos,
Per tant, que estigui aquests plans d'emergències muntats, preparats i entrenats, com diuen abans, és molt important i t'avança molt en l'emergència. Clar, és que al final, el pla d'emergència, una part molt important, a part del que estava comentant Carles, cada un sàpiga el que ha de fer, el pla d'emergència, el pla municipal d'emergència, segons el tipus d'emergència, té un catàleg de recursos. Tu el que no pots esperar és, en el moment que tinc l'emergència, necessite, per dir-te algo, dos excavadores, començar a veure on està. No, això, el catàleg ese de recursos té clar tots els mitjans que puguen fer falta, excavadores, alimentació, albergue, tot el que puguen imaginar-se està ja preparat, entonces vas directament a lo que necessites en cada tipus d'emergència. I això són, els plans municipals ho tenen molt bé, i això és un avanç molt gran. Clar, és una eina supereficient, jo què sé. Nosaltres en el col·le, per exemple, tenim un pla d'evacuació i emergència, en el que fas també simulacres. I tu saps que és una eina superefectiva per si algun dia passa alguna cosa. Aleshores, si això ho trasladem al municipi, és una ferramenta perfecta. És important ja, a petita escala... Clar, tu després vas trasladant-ho a tot i el permet, en un moment donat, fer un estudi, fer un simulacre, analitzar el que el fa falta, analitzar on has fallat, corregir, etcètera, etcètera. Aleshores, són uns plans bàsics en tots aquests casos d'emergències que puguen haver municipals, de la comunitat o nacionals, fins i tot. Imagina't que els plans d'emergència van integrant-se uns en altres. Segons la dimensió de l'emergència, van integrant-se un pla d'emergència municipal. Anem a suposar un terratrèmol destructiu, doncs el pla d'emergència municipal s'integraria en el pla d'emergències autonòmic. Entonces, hi ha una integració i segons les dimensions, uns plans van escalonant-se dins d'altres en tot el que hem estat comentat, organització, catàlogo de millors, qui es fa càrrec en cada moment. Està tot preparat per quan ocorrisca no començar en aquest moment a organitzar-nos ni a buscar, sinó que cadascú sap el que té que fer, fins on ha d'arribar i d'on han de traure els mitjans. A partir d'una organització prèvia per a optimitzar tot el procés. Com deia, estem quedant-nos sense temps, però no m'agradaria acabar sense abans donar el fil precisament d'aquests catàlegs que tenim així de prevenció i pel que diem abans de que cadascú ha de ser conscient del que es pot fer, del que no es pot fer, que tant en Rafa com Fran ens aportareu alguna cosa respecte al que cada persona a títol individual, si està en el bosc, si va a qualsevol paratge natural, què és el que pot fer, què és el que no pot fer, com ha de comportar-se, si detecta alguna cosa, què és el que ha de fer? Al final, si detecta alguna cosa urgent, el 112 és el telèfon que està centralitzat totes les emergències i farà les verificacions i és el més ràpid, i més va directe. Inclús nosaltres, encara que estiguem integrats, si n'hi ha una urgència, el protocol es tocarà 1 o 2 i ja després a partir d'ahir integrem la notificació. Mentrestant, primera, anar al bosc, anar al camp com si fora ta casa és imprescindible. Tens que cuidar-la, tens que tindre-la en ordre. Jo no puc fer certes coses en ma casa, no vaig a fer-les fora. Això és important. El bosc és de tots i és la nostra casa. La nostra casa no s'acaba a la porta. Coses que es poden fer és cuidar l'entorn natural i quan hi ha una preemergència decretar, el que deia Jordi, no es tracta tal vegada de no anar al manejador, sinó simplement és tindre unes certes precaucions i que perquè en un moment donat pot haver una emergència i tot i que l'emergència estigui a 5 quilòmetres, serà qüestió en aquest moment d'abandonar el lloc, anar-se'n a la ciutat i deixar que el monte estigui a disposició dels professionals. I, per supost, el que insistisc, cuidar l'entorn, no deixar deixalles. Si vas a la brossa, igual no va a ta casa, no torna. Tu el que vagis a fer, te la tornes a casa i en el primer contenidor que trobes adequat, deposites i cuidar tots, entre tots l'entorn. Ens ha portat Rafa què és el que es pot fer, més o menys, què és el que no es pot fer, Fran? Sería hacer caso a toda la señalización que tenemos en nuestros bosques. Por ejemplo, ahora mismo gran parte, si no recuerdo mal, creo que todos, los palleros de la zona nuestra están clausurados. Pues aún a veces tenemos sorpresas de que esas vallas son quitadas y se hace fuego. Entonces tenemos que también estar respetando esas cosas, estar informados en todo momento del nivel de alerta en el que estamos. Yo creo que es una cosa muy importante y como comentamos antes, pues evitar circular con vehículos a motor por sendas, respetar si hay cadenas, pues el no pasarlas, donde, como comentaba antes Antonio, pues donde ubicamos nuestro coche cuando aparcamos, o lo que comentaba
compañero Rafa, sobre el tema del RACO, que es una señalización que lleva ya, creo que son entre 3 o 4 años, incluso a mejor más, y aún así seguimos llegando allá al RACO y encontrando los vehículos. Entonces, el principal es pues que ya las herramientas están. No podemos hacer mucho más que estar ahí informando, pero creo que tenemos que ser responsables y ponernos lo más fácil a todos, porque al final todo lo que hacemos, todo lo que hagamos negativamente, nos va a perjudicar al final en general a todo el mundo. Jo crec que n'hi ha una màxima en la serra, que és, tu pots anar a la serra i tens que fer-ho de tal manera que és com si no hagués estat allí. No tens que deixar ninguna senyal, ninguna petjada, res. Has anat, però ningú té que saber que tu has anat a un lloc. Jo crec que si aconseguim això, seria un èxit total. Això seria una bona forma d'assolir els conceptes per a la conservació del nostre entorn natural. Bé, avant. Tot el que ha comentat Rafa del 112, que la gent sàpiga que, aunque no tingues cobertura telefònica, el 112 tindràs cobertura telefònica, és gratuïta i, a més, podran ubicar-te perquè dones alguna referència. Això és important que la gent ho sàpiga. Aunque no tingues cobertura, el 112 t'arribarà. Perfecte, gràcies, Toni. Bé, arribem ja al final d'aquest espai, d'aquesta nova edició de Clarirras. Recorden, és la darrera d'aquesta temporada, ja tornarem amb més Clarirras una vegada passen les vacances estivals. Abans que res, agrair-vos als protagonistes, a tots els que esteu així amb nosaltres, per a tractar d'aconsellar-nos i de posar un poquet de llum cara a aquesta etapa estival i sobretot per a que quan arribi setembre o octubre puguem tornar així i dir que no ha passat absolutament res, que els nostres boscos estan com deuen d'estar, com dia Jordi, sense apenes una petjada, ni tan sequera. Així que moltes gràcies, Carles Samper, Jordi Silvestre, Antonio Córdoba, Rafa Canalejas i Fran Marcos. Gràcies al 5 per haver estat així amb nosaltres, un plaer, i de nou ja sabeu que esteu convidats a tornar així quan vulgueu, i de fet ho fem, tractem de fer-ho anualment per a precisament impedir que, o almenys remar a favor de que no passi res en els nostres entorns naturals. Gràcies al 5. Vostès saben que habitualment acabem clar i ras amb una entrevista, en aquest cas hem decidit dedicar-ho exclusivament a fer un monogràfic al voltant de la prevenció dels incendis forestals a les nostres comarques. Ens acomiadem ja, no sense abans desitjar-los, com no, que tinguin el millor dels estius possibles i sobretot que tinguin molta cura si estan per els boscos i han vist tot el que s'ha parlat en aquest espai. Cuiden-los com si fos la seva pròpia casa. Fins pronte, així, en clar i ras.